Molt bona tarda, doncs portem l'actualitat del Club Esportiu que té una setmana més, en aquest cas del cap de setmana dels dies 23 i 24 de setembre del 2017. Comencem parlant del futbol base, que de fet els equips encara no han començat la competició federada, però van disputar partits amistosos de preparació, i informem dels resultats que s'han produït aquest cap de setmana del futbol base. Tenim que quan el Prebenjamí va disputar un amistós contra l'Ebre Escola, i el Roqueteng va ser molt superior, el resultat ho diu tot, va guanyar per 0 gols a 15, no va haver color en aquest partit, molt superior al Roqueteng. Diem que quan el Benjamí va jugar una amistosa derbi al camp dels Jocs Catalònia en un partit molt emocionant, el nostre Benjamí es va acabar imposant per 1-2, en un partit molt disputat i molt emocionant. I quan l'Alevi va disputar un torneig triangular a Jesús i Maria contra l'equip local i el club de futbol Alcanar. Va ser un triangular en què el Roqueteng va disputar dos partits. Diem que el primer partit que va jugar contra l'Alcanar va guanyar el Roqueteng per 2-1, i després el segon partit contra el Jesús i Maria el Roqueteng perdria per 5-1. El Roqueteng acabaria en segon lloc d'aquest torneig, però donant una molt bona imatge. I per últim diem que el nostre juvenil, que també va disputar en aquest cas un altre derbi també al camp del Catalònia, i era un partit també molt obert i molt emocionant, finalment el Roqueteng es va acabar imposant per 1-2. Diuen el juvenil bones sensacions que transmeten aquesta pretemporada. I el que faria seria parlar del primer equip del Club Esportiu Roqueteng, que va disputar el partit de Lliga al camp del Villalba. El Roqueteng una mica tocat perquè havia perdut en la setmana anterior a casa contra l'Arnes per 2-3. Tenia ganes de trencar aquesta dinàmica i donar una bona imatge. La veritat és que el Roqueteng va sortir molt decidit a pel partit. Va sortir controlant la situació i molt aviat, ja al minut 13, doncs es va avançar el Roqueteng amb un gran gol d'Ivan Arasa, una centrada de la punta esquerra de Quim. Ivan Arasa, una gran rematada de cap, fer el 0-1, que posava per davant el marcador. El Roqueteng li va donar confiança a aquest gol i molt aviat, al minut 21, arribaria el 0-2. Un altre gol de, també, en aquest cas el marcaria Quim, una passada llarga que es va avançar els defensors i va definir molt bé davant la sortida del porter. El Roqueteng s'hi posava el partit molt de cara, tenia el partit controlat, encara que l'equip local, doncs, com era d'esperar, doncs, va buscar reaccionar i al minut 29 faria l'1-2, un marcador que seria definitiu. L'equip del Villalba, per mi de ser el seu davanter, Ceballos, marcaria l'1-2. Llavors aquest gol va esperar els locals que van pressionar buscant l'empat abans del descans, però de fet va ser el Roqueteng, que a un minut de la mitja part va tindre l'ocasió claríssima per a tornar a sentenciar el partit, ja que va enviar una pilota al pal. Hauria pot ser l'1-3, però no va arribar. Per tant, al descans arribaria en aquest 1-2. Va dir que el Roqueteng en la segona part va sortir decidit a sentenciar. Els primers 10 minuts van ser clarament de domini visitant. El Roqueteng aquí va desaprofitar moltes ocasions clares de gol que hagués pogut sentenciar el partit. No ho va fer i per tant va tocar patir, ja que l'equip del Villalba, com era d'esperar, doncs, esperant el seu públic, doncs, va buscar la porteria local en existència, encara que en la porteria del Roqueteng en aquest cas, encara que va dir que tampoc no va crear gaire perill, només arribava en ocasions de pilota aturada, en faltes i coses, però tampoc sense crear gaire perill. El porter Àlex no va tindre que emplear-se molt a fons i quan ho va tindre que fer, doncs, va estar molt segur en tot moment. I al tram final de partit va dir que el partit es va jugar en una temperatura molt alta, feia molt de sol ahir a la terra alta, i al tram final tots els equips van arribar molt tocats físicament, però el Roqueteng potser amb els canvis doncs va refrescar més l'equip i va arribar més en aquest tram final, i el Roqueteng els últims 10 minuts va tindre més la pilota, va tindre la posició i fent que el Villalba pretén no s'atencés la porteria d'Àlex. Per tant, el Roqueteng, que al tram final, que potser creiem que acabaríem patint, doncs va al contrari, vam poder tindre la pilota i controlar el partit i vam arribar al final d'aquest 1-2. Un gran treball el que va fer el Roqueteng, tots els jugadors van estar en un camp de terra i en molta calor i en una temperatura molt alta, doncs es van ampliar fons i van aconseguir una treballadíssima victòria en un camp sempre complicat com és el camp del Villalba, una victòria que ha de tornar al Roqueteng a la confiança de les dues primeres jornades. Diem que aquesta lliga de tercera catalana, en aquest moment l'encapçala l'Ampolla, que de moment ho ha guanyat tot amb 12 punts, el seguís la Sant Jove, que sigui una mica l'equip revelació amb 10 punts, després trobem l'Alcanar i el Mora Nova amb 9 punts i el Roqueteng el trobaríem situat a la sisena posició amb 7 punts. Un, de moment, bon inici del Roqueteng. En una lliga de tercera catalana que tancaria el Mas d'en Verge amb un punt i el rival d'ahir, el Roqueteng, el Vilalba, que encara no ha puntuat. Diríem que quan a la propera jornada els equips de futbol base encara no comencen les seves lligues, però seguiran disputant partits amistosos. Diríem que els partits amistosos que han previst són els següents: quan el Prebenjamí Groc i el Prebenjamí Roig, tots els equips tindran derbi a Jesús contra el Catalònia. El dissabte dia 30 a les 10 del matí jugant aquests partits a Jesús, els dos Prebenjamins i el Roqueteng. Quan els Benjamins, el Benjamí Groc de primer any jugarà aquí a casa contra el Tortosa dissabte dia 30 també a les 10, i l'altre Benjamí, el Roig, jugarà a Cambredó també el dissabte dia 30, també a les 10 del matí. I quan l'Alevi també jugarà un derbi contra el Catalònia de preparació, el dissabte dia 30 a les 11 del matí.
i quan el primer equip del Club Deportiu el que tenim, diem que té que jugar la jornada de Lliga com a local contra l'Atlètic Móra-la-Nova, un dels equips que més aspirants a les primeres places d'aquesta temporada. Aquest partit inicialment s'havia de jugar aquí al Municipal de Roquetes, però tenim una informació de darrera hora que ens han confirmat avui, i és que l'empresa que està fent el manteniment del gespa al rot del Estadi Municipal de Roquetes, l'empresa Equip Albert, ha elaborat un informe que, pel qual els treballs que estan fent de manteniment i punxonat de la gespa requereixen que perquè aquests treballs siguin efectius i tornin el màxim fruit, s'hauria de mantenir el camp sense trepitjar fins al cap de setmana del 14 d'octubre. Aquesta notificació a l'empresa l'ha fet arribar a l'Ajuntament. L'Ajuntament de Roquetes immediatament ho ha comunicat al club i, per tant, el club en aquest moment està fent gestions amb l'Atlètic Móra-la-Nova i la Federació Catalana per intentar canviar l'ordre d'aquest partit que inicialment s'havia de jugar a Roquetes aquest dissabte a les 5 de la tarda. Encara hores d'ara no sabem aquest partit si finalment se canvia l'ordre i jugarà a Móra-la-Nova o bé el Roqueting buscarà un camp alternatiu. Tan pront com sapiguéssim la resposta definitiva, els aficionats del Roqueting que estiguin atents a la pàgina de Facebook del Roqueting, ja que se comunicarà de manera immediata. Com també altres canals de comunicació del Terres de l'Ebre, s'intentarà comunicar tan pront com sapiguéssim ja la confirmació que intentem, s'ha d'intentar trobar una solució el més aviat possible perquè el partit és aquest cap de setmana. Hauria sigut un partit molt interessant que, i el que sí que sabem segur que no es pot jugar aquí a Roquetes per aquest motiu. Però bé, a la llarga doncs, se valora positivament ja que ens garantitzen que això també permetrà que la gespa doncs, acabi d'arraïlar i poguéssim tindre el camp de gespa i en bones condicions la resta de temporada, cosa molt important que el temporada anterior s'havia fet el treball de manteniment a mitjan temporada que encara perjudicava més a l'equip i a la situació. Per tant, doncs bé, si arribes com tot una cosa per bé, doncs bé, el club accepta aquest canvi i intentarà trobar la millor solució per a tots dos equips, per a les parts implicades. Tant de bo Móra-la-Nova també sigui comprensiu i accepti aquest canvi d'ordre i tant de bo poguéssim, la setmana que ve, comentar una victòria del Roquetenc contra l'Atlètic Móra-la-Nova.